Molt bona tarda, benvingudes i benvinguts al primer acte que acollim amb motiu de la itinerància a Girona de l'exposició Incasòl 40 anys, 40 raons. Una mostra que recull la tasca complerta per l'Institut Català del Sol durant els seus 40 anys d'existència. Saludo també a totes les persones que ens esteu seguint des de casa. Ens hauria agradat retrobar-nos a la seu del col·legi, però com bé sabeu, les restriccions sanitàries vigents fan que només un grup reduït ens pugui acompanyar aquí. Abans de donar pas a la interessant sessió d'avui, voldria agrair a l'Institut Català del Sol i molt especialment al seu director, l'Albert Civit, i el comissari de l'exposició, l'arquitecte Roger Subirà, per haver recollit la proposta de la demarcació de conversar sobre el futur del territori i de les ciutats, qüestions que interpel·len la ciutadania i que afecten directament a la qualitat de vida de les persones. Precisament, aquesta interpel·lació a la ciutadania, a través de l'ocupació de l'espai públic, és una de les prioritats de la demarcació de Girona. Creiem que treure exposicions al carrer que donen a conèixer aspectes de la vida quotidiana, l'urbanisme, l'habitatge, la ciutat, és la millor fórmula per fer-ne partícip a la població. Ho hem fet fa pocs mesos amb els Premis d'Arquitectura de les Comarques de Girona, però també amb altres exposicions com la dedicada a la Casa Arrotes de Roses, on s'explicava la importància de la preservació del patrimoni arquitectònic català. Tornant a l'acte que acollim avui, tenim uns ponents de luxe per desgranar els temes que afecten la gestió d'espais i parcs naturals i boscosos, una de les tasques més poc conegudes de l'Institut Català del Sol. Moderat per l'arquitecte Roger Subirà, comissari de la mostra, i per l'arquitecte David Codinac, secretari tècnic de la demarcació de Girona, comptarem amb la participació d'Albert Civit, director de l'Incasòl, Pere Sala, director de l'Observatori del Paisatge de Catalunya, Xavier Abad, expert en transició energètica, i l'arquitecte Marina Cervera, que ens acompanya des de casa. No m'allargo més i cedeixo la paraula a Roger Subirà, que ens presentarà més detalladament la sessió d'avui i els seus ponents. Recordeu també que la sessió quedarà penjada al canal YouTube del col·legi i la podreu tornar a visualitzar. Moltes gràcies. Gràcies, president. Cal que torni a començar, no? Ja, molta tecnologia, perdoneu, És molt difícil explicar l'Incasòl perquè fa moltes coses, perdoneu que ho diguessi distesament, però quan un entra a la casa es troben gent que es dedica a les vaques dels aiguamolls i gent que es dedica a vendre parcel·les de sol, gent que fa habitatge, arquitectes, economistes, advocats, és una mica complexa, no?, d'explicar. Nosaltres, amb el repte de fer un tenedor, diguéssim, per un públic generalista, més especialitzat, vam decidir que una bona manera d'explicar la tasca d'Incasòl és a través dels 7 objectius de l'Agenda 2030. Els 7 objectius de l'Agenda 2030 tenen una transposició al territori català a través dels 6 eixos de l'Agenda Urbana. Aquests 6 eixos de l'Agenda Urbana ens semblaven que oferien un marc apropiat per explicar les tasques de l'Institut. Aquests 6 eixos, que són els que estructuren l'exposició, avui farem el primer debat que es correspon a l'eix de territori. El següent debat que farem aquí a Girona és sobre model urbà, salut i naturalització. És a dir, avui parlarem de la gestió dels espais oberts, que és una de les tasques més conegudes
de l'Incasòl, gestió de parcs naturals, temes d'agricultura ecològica, sobirania alimentària, etc., energia, que és un tema que serà important avui, i en la propera sessió tractarem més l'efecte del canvi climàtic en els entorns urbans, és a dir, anar cap a un urbanisme més sistèmic, un urbanisme més metabòlic. Per cadascun dels 6 eixos hem preparat un vídeo, que ara us passarem. Aquesta és una imatge de l'exposició. Aquesta exposició, la tasca de l'Institut, s'explica a través de 40 raons. L'Institut ha explicat 40 anys, 40 raons. Cadascun d'aquests 6 eixos hem intentat explicar quines són les tasques, les principals raons de ser de l'Institut. És a dir, no tant explicar-ho des del punt de vista dels instruments que utilitza l'Incasòl, que és la manera que hem explicar-se, sinó dels efectes que tenen les seves accions. Passem al vídeo un moment de l'eix. Catalunya. La nostra identitat està lligada a la Mediterrània. Un clima suau i un mosaic de paisatges diversos i amables han afavorit l'assentament de diferents cultures al llarg de la història. Avui, Catalunya és un territori densament poblat. Si volem que la nostra societat sigui viable davant del repte del canvi climàtic, cal preservar els espais naturals de la gran pressió urbanitzadora. El nostre territori és una mostra única de la diversitat de paisatges del territori europeu. Costes, muntanyes, secà, aiguamolls, deltes i boscos frondosos. Catalunya és un país de muntanyes. Amb zones de fort pendent, els assentaments humans, conreus i d'altres activitats humanes s'han concentrat a les zones planes i costaneres, en les que la pressió sobre el sòl és molt gran. La biodiversitat és un dels nostres tresors. Malgrat els canvis en els paisatges per acollir la població i les activitats agrícoles, ramaderes o industrials al llarg de la història, el nostre patrimoni natural encara és extraordinari. Arreu del planeta s'experimenten canvis a conseqüència de les noves amenaces climàtiques. A casa nostra també. L'augment de les temperatures i els canvis en la pluviometria afecten directament els ecosistemes i la fauna i la flora que els habiten, que han d'adaptar-se o desaparèixer. Són amenaces que afecten la natura, però també l'activitat humana. Poden posar en risc el model econòmic de comarques senceres de Catalunya. Darrerament, hem constatat com som de vulnerables davant l'augment dels fenòmens atmosfèrics extrems. Hem de prendre mesures per mitigar-los i per protegir-los si no volem perdre la nostra riquesa i biodiversitat. Com podem preservar l'entorn natural? Molts dels objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 de Nacions Unides van en aquest sentit, i l'Agenda Urbana de Catalunya els aborda en l'àmbit local i regional. Un tresor natural, en fràgil equilibri, conviu amb un territori densament poblat. Cal ordenar i racionalitzar el sòl disponible, que és limitat. El 32% del territori de Catalunya té algun grau de protecció mediambiental. L'objectiu és connectar aquests ecosistemes amb corredors naturals, una xarxa verda que afavoreixi la biodiversitat i la salut ambiental. L'Incasòl gestiona parcs naturals i espais de gran valor ecològic. En aquests espais recuperem antigues tècniques agrícoles i reintroduïm espècies autòctones en perill d'extinció. Vetllem per a protegir, millorar i ampliar els espais naturals, preservant-los de projectes urbanístics que els puguin amenaçar en el futur. Recuperem ambientalment i restaurem paisatges degradats o en desús, amb l'objectiu final de facilitar l'accés de la ciutadania als espais naturals i preservar els nostres ecosistemes davant del canvi climàtic. A escala global, cada any necessitem més d'un planeta i mig per cobrir les necessitats del conjunt de la humanitat. La petjada ecològica defineix quant sòl necessitem per viure com vivim. Menjar, viatjar, tenir un habitatge.
Catalunya és rica en paisatges i biodiversitat, però pobra en recursos naturals. Fa uns anys, la nostra petjada era de 7,7 vegades la superfície del nostre país. Per ser una societat sostenible cal emprendre canvis. L'aigua és un recurs limitat, imprescindible pels humans i també per la natura. A Catalunya, periòdicament, patim situacions de sequera que ens obliguen a adoptar mesures excepcionals per garantir l'abastament. Una bona planificació i la racionalització de l'ús de l'aigua és imprescindible per minimitzar els efectes de les sequeres. La producció d'energia també necessita adaptar-se, substituir l'ús de combustibles fòssils com el petroli per d'altres que siguin 100% d'energies renovables. La gestió dels boscos és una oportunitat. Els arbres caiguts, que si no es netegen augmenten el perill d'incendis, poden utilitzar-se com a recurs i generar energia neta a través de la biomassa. La producció agrícola i ramadera industrial necessita reformular-se per moderar el consum de recursos naturals i contenir el seu gran volum de residus i emissions. La producció industrial d'aliments i el seu consum també necessita fer-se més sostenible i responsable. Els espais lliures entre ciutats tenen un gran potencial per fer compatible la natura amb les activitats dels ciutadans. Cal ordenar el territori en plans que permetin l'activitat humana i que reconeguin alhora els valors del paisatge, creant espais per a la producció d'aliments i energia neta, en els que les infraestructures s'integrin de forma respectuosa amb l'entorn, ajudant a crear corredors naturals que cohesionin el territori i connectin les nostres ciutats. Acostar la producció agrícola ecològica a la ciutat ens permet ser conscients dels cicles naturals dels aliments, ens fa ser conscients del seu cost i de la necessitat de racionalitzar el consum, ajudant-nos a decidir què mengem. També redueix l'impacte mediambiental del transport i fa possible la gestió dels espais lliures entre ciutats. Catalunya, com el conjunt de la humanitat, està en deute ecològic amb el planeta. Consumim més del que el territori pot produir. N'hem de ser conscients. Cal adaptar-nos davant el canvi climàtic per mitigar les seves conseqüències, reformular la nostra forma de viure i preservar el nostre territori. És un canvi que no pot esperar. Molt bé, doncs, com veieu, el repte era cadascun d'aquests 6 vídeos, amb la suma dels 6 vídeos, explicar, inserir les raons, les tasques de l'Incasòl, de manera que en el conjunt d'aquests 6 vídeos s'expliqués d'una manera molt general tot el que fa l'Incasòl. Abans de... us donaré la paraula a en David Codinat, que us explicarà quina és la dinàmica una mica de la taula i us presentarà els ponents. Vale. Quan en Roger va fer aquest treball d'investigació de què era l'Incasòl 40 anys després, va trobar aquest llibre. En aquest llibre hi ha un article fantàstic d'en Solans en el primer capítol, però en el capítol 7 hi ha una trobada de 4 urbanistes fantàstics, que són Ricard Pier, en Carlos Llop, l'Enric Serra i en Santi Juan, que van fer un recull d'idees i de propostes en un sopar informal i van decidir que s'ho feien arribar a l'Incasòl en el seu moment. Llavors nosaltres primer volíem fer un sopar informal, però no podíem sopar, per tant vam decidir que el que podíem fer, que era més fàcil, era fer una taula mantenint distàncies de seguretat i convidar 3 experts que fessin aquesta mena de taula informal, de debat informal, interpel·lant directament al director de l'Incasòl. Llavors, ell pensa que ve aquí una cosa relaxada. Els 3 experts que hem trobat avui per parlar de territori i paisatge són aquests 3 que veieu en pantalla. La Marina Cervera, que és la directora executiva de l'Oficina d'Arquitectura del Col·legi d'Arquitectes, que direm que és la part més tècnica. En Pere Sala, que és el director de l'Observatori de Paisatge, però que abans n'havia estat coordinador, per tant des del 2005 que està a l'Observatori. I en Xavier Ibat, que és un expert en transició energètica, és soci de la consultoria BIM, per tant expert a la part més tècnica, podríem dir-ho així, que els hem demanat que cadascun d'ells pensi 2 preguntes en principi per fer a l'Albert, que l'Albert el reculli, apunti, respongui i que per tant, no sé, qualsevol de vosaltres en qualsevol moment podrà interpel·lar també i podrà aixecar la mà, podem fer ús de micro, tenim caputxons per passar-nos si convé, per tant podeu preguntar també
i per tant, sense res més, dono la paraula a la Marina, que jo crec que podem començar per ella, fent la primera pregunta. Us ho ficaria molt senzill, perquè en el fons, com que a dia d'avui estem a zero, el país, en generació, com que estem a zero, o sigui, decidiu. O sigui, paisatge, amb molt bon criteri, amb els pais que segur que... O sigui, decidiu a on. O sigui, decidim quina és la tipologia d'energia i d'allò, des del màxim de restriccions, que no sou restrictius, no estic dient això, amb el màxim de restriccions possibles decidim espais i comencem. O sigui, tan senzill com això, Bueno, o tan complicat, no és gens senzill, això és bastant complicat. Saps què passa? Que no hem començat i hem de començar i després sí que ens trobarem entrebancs, espais agrícoles, ens hi trobarem segur, però ja hi tenim molts espais on realment podem actuar, fer actuacions i encara no hem començat. No. Teniu una pregunta sobre això? Sí. Jo me n'he d'anar al pregó a la Setmana Santa, però em pica per dins una cosa. Parlant de l'eòlica, la fotovoltaica té una implantació més fàcil, crec jo. Quants molins hi ha instal·lats a la província de Girona? No t'ho sé dir en xifra. No els sé. Ni un? Te podria dir les xifres dels projectes, però amb molins ni un. En tota la província de Girona no n'hi ha cap. En una època en què jo vaig tenir responsabilitats governamentals, quan anava al Montsant, quan anava al Priorat, quan anava al Montsià, quan anava a territoris sempre de la Catalunya meridional, el primer saludo era: conseller, fot el camp i no tornis a venir a parlar de molins a les Terres de l'Ebre fins que n'hagis col·locat un a la província de Girona. Gràcies, conseller. No, jo anava a dir, compartint el plantejament que fèieu els dos, i Xavier amb el tema del model descentralitzat. Precisament les presses, i precisament el tsunami que comentaves, o la necessitat i les presses, i potser la manca prèvia d'haver-ho ordenat o planificat, fa que avui sigui més urgent que mai, precisament la pregunta que tu feies. És a dir, què està passant? Doncs que hauríem d'estar implantant en primer lloc i prioritàriament en espais transformats. Perquè després no hi hauria conflicte, o no hi hauria tant de conflicte. I això lliga molt amb el que acaba de dir el conseller. És a dir, què està passant? S'estan fent implantacions molt grans i cada vegada més. Nosaltres formem part de la ponència de renovables i portem ja 20 i pico reunions, més de 300 expedients, i des dels primers que van començar amb implantacions de 2 hectàrees, 1 hectàrea i mitja, 3 hectàrees o una de 20, ara estem a 50, 60, 80, 90, sempre en sòl no urbanitzable i molt poca cosa, pel que sabem, en sòl transformat. I jo penso que el que deia ara el conseller és això, deia, fins que no n'hi hagi ja, no tornis, i deien això. No, em refereixo que el que necessitem és, que em sembla que el que necessitem és precisament prioritzar els espais, els espais aquests. Jo l'altre dia deia l'Agustí, però hem de tenir en compte una cosa, sobre l'urbanitzable no puc posar usos provisionals. Sobre l'urbanitzable no puc posar usos provisionals, i aquest és un ús provisional de 35 anys, pel cap baix. Desmuntables? Pel cap baix. És a dir, que aquí la llei de territori també ha d'actuar, perquè si jo haig de poder col·locar usos provisionals sobre l'urbanitzable, que ja m'agradaria, perquè jo urbanitzable, del que sé que no s'urbanitzaré mai, en tinc, diguem-ne, que se l'en té, hauríem de permetre que els usos provisionals de 35 anys fossin permesos, no? És una equació que té moltes entrades i jo crec que ens torna a passar el mateix, que cadascú treballa en la seva diguem-ne, trosset i no veiem el conjunt global. Però és evident que els espais transformats haurien de ser els primers susceptibles de tenir col·locació de plaques flotants. I la normativa hauria de permetre-ho. No en contra del primer sector, que hi ha prou... Exactament, perquè a més, moltes vegades es parla de si això encaixa o no encaixa, i hi ha llocs on s'estan plantant algunes coses que ja no és un tema d'inserció o d'integració, sinó que és un tema que és un... perquè Catalunya, com sabem, té molta varietat de llocs i per tant hi ha llocs que és un canvi. Passes de ser una cosa, passes a ser una altra. Però tu te'n vas ara a un ajuntament i li dius, escolta, dona'm un ús provisional per col·locar un ús provisional de 35 anys. I em diràs si és un ús provisional.
un ús provisional de 35 a 40 anys per col·locar això en aquest sòl urbanitzable el desenvoluparé i segons quin ajuntament et diu, no te'l puc donar. El propi departament també et diu que no. Que et diu que no. I a més jo crec que hi ha un vector que ja al final ja l'apuntàveu que és fundamental, és el vector del Departament d'Agricultura, és el cultiu. O sigui, les planes allà on interessa per un productor de fotovoltaica col·locar-se són les millors planes que també, diguem, els agricultors, els explotadors del terreny estan utilitzant. I clar, el salt és de 450 euros hectàrea a l'any, doncs passes a 2.000 euros. Clar, els propietaris, doncs, ostres, aquesta bombolla que es pot arribar a produir jo crec que és un dels vectors importants, no només és el tema de l'autoconsum, és el tema evidentment del paisatge, però això crec que és un vector que s'ha de tenir molt en compte també. Està passant això en aquest moment. Sí, en el fons per aquesta ordinació Girona, que ara ho estan agafant les altres demarcacions com a model, ara publicaran, potser ja us l'han enviat, jo encara no l'he vist, però van acabar aquest treball on te diuen per tot el... O sigui, s'ha fet una ordenació de buscar espais potencials dins els no urbanitzables, que siguin factibles, amb els criteris que marcau, a prop del consum, segurament en espais degradats, per dir això tindrem consens i que sapiguem que això sigui viable. Què passa? Que igualment després l'última potestat urbanística la té planejament municipal i urbanisme de No és una qüestió fàcil, però hi ha un tema... La Maria ens volia dir una cosa. Digues. Marina, sí. No, senzillament recordar la idea de que dins de la llei del paisatge s'entén que el paisatge, la planificació, l'ordenació i la gestió sempre busca ser sostenible i la sostenibilitat passa per l'acceptació social. I per tant jo crec que aquí hi ha un tema que s'ha de treballar en paral·lel, que és molta pedagogia que no s'està fent, d'explicar que tots aquests canvis que tothom defensa i tothom té tan clars que s'ha de ser més verd i que hem d'anar cap al Green Deal, tenen uns efectes sobre el territori. En aquests moments s'està desvinculant una cosa de l'altra, utilitzant la població d'una manera que fa que les decisions acaben sobre les espatlles de molt pocs, i això no pot ser. De la mateixa manera que el paisatge, la pilota s'ha passat sobre les comunitats perquè decideixin què volen en els seus paisatges i com han de ser els seus objectius de qualitat paisatgística, aquestes qüestions, d'alguna manera, per infiltració, s'han de tornar a la ciutadania i fer més palesa aquesta idea que cada decisió abracem les energies sostenibles, les energies netes i anem a lluitar contra el canvi climàtic, tot té una repercussió sobre el territori. Jo crec que aquí hi ha molta feina de comunicació i educació que hem de començar en paral·lel, perquè si no la inèrcia que trobarem farà que la viabilitat contra la sostenibilitat buscarà una confrontació que no podem guanyar. Ha de ser amb el pes de la gent. Si no és la gent que accepta que hi ha un peatge, això no funcionarà, i menys pel 2020. Hola, bona tarda. Bé, ja que és el tema, que ja m'ho esperava, tot el tema de les energies renovables amb el tema del paisatge, no sé, un parell de reflexions gairebé més que de preguntes. D'entrada, encara no fa ni un any i mig, diria que es va aprovar la 16/2019, és a dir, que és una llei nova. Una llei que es va aprovar, si no és el 90% del Parlament de Catalunya, s'hi acosta. I ja s'està parlant ara de tornar una mica enrere, de tornar una mica al model anterior, al model 2009, perquè està passant aquí tot un seguit de coses que potser no ens esperàvem. D'entrada, la primera pregunta és si és normal, no sé si és el terme dit normal, que haguem de canviar cada 2x3 el marc legislatiu, cosa que crea inseguretat jurídica i que no sabem bé, és a dir, el model potser és que ja el tenim, el que passa que som nosaltres mateixos que ens estem discutint aquí cada 2x3 que no sabem ben bé on podem arribar. Amb el tema de territori i de paisatge, amb el tema de renovables també, perquè en part per culpa d'en Pere també en els últims, saps, en els últims any i mig, 2 anys també hi he estat treballant. Una de les coses que te'n dones comptes és que, a part de treballar en temes de paisatge, que has de parlar a vegades amb el sector energètic i tot plegat, i molts em diuen, molta gent, enginyers, i gent em diuen, escolta, és que amb el model descentralitzat no n'hi ha prou.
Diuen que si no que serà necessari, com ja passa a Alemanya, Dinamarca i tants països que estan més avançats. D'acord, allà hi ha moltes cooperatives, cosa que aquí estem a les beceroles amb el tema de cooperatives energètiques. El marc legal potser tampoc és gaire propici a la seva creació. Però serà necessari que hi hagi un parc a les Alberes, que hi hagi, no sé si un tramuntana, no en tinc ni idea, que pot ser, però ens haurem de fer una combinació d'una cosa amb una altra. Jo també penso, i això també potser és un tema de discussió, que per mi el marc de la llei del 16/2019 és un marc encertat, perquè a mi em dóna la sensació que la planificació ja existeix. Tenim un arsenal en temes de catàlegs de paisatge, plans territorials parcials, plans urbanístics. És a dir, aquesta manera de treballar col·legiada, i tu, Guillets, ho coneixes bé, jo crec que és un model que està fet bé, és un model àgil, però que es regeix d'una base que és forta a l'hora de decidir on va i on no va. És la meva opinió després, perquè a més, l'altre dia parlàvem amb un enginyer i vaig preguntar, escolta, Girona, que té ara mateix 367 hectàrees de superfície edificada, només edificis. Si ara poséssim plaques fotovoltaiques en aquesta superfície, què podríem aconseguir? La resposta va ser, amb el que seria profitable, entre un 5 i un 10% de les necessitats energètiques de la ciutat. És a dir, que no arribem enlloc, que necessitem anar una mica més enllà en aquest sentit. I finalment una mica una anècdota també, aprofitant que hi ha el regidor d'urbanisme. En una vida anterior jo també era regidor a Girona, ara fa un any i mig, i una vegada em va venir a veure unes persones que volien posar unes plaques fotovoltaiques a casa seva aquí al Barri Vell. I la resposta va ser que no podia ser. Per què? Perquè el pla especial del Barri Vell no ho contemplava, però a més el que em va fer molta gràcia va ser la resposta subsegüent, que els tècnics li van dir a aquesta persona que les plaques es veurien des de la muralla. Per tant, aquí hi ha un debat que a vegades també dins de les meves ciutats en relació al patrimoni, en relació, etc, que també s'ha de tenir en compte i a vegades no ho tenim del tot present. No sé, ja us dic, podríem parlar aquí hores i hores. Hi ha 3 elements que no hem resolt. Jo crec que la Marina ha encertat molt bé perquè segurament no els hem sabut explicar bé. Un és un tema de model i s'ha introduït. I jo crec que ni un ni l'altre, com deies, necessitarem els dos models. Segur que necessitarem una part de model centralitzat, però necessitem, sobretot, diguem-ne, promocionar la part. Un tema és aquest. L'altre tema és el tema del sector primari. El sector primari està fotut ja de per si, i això és una gota més que els sublima. I aquí tampoc hi ha hagut prou comunicació ni prou explicació, perquè a vegades això no va en contra del sector primari, sinó que a vegades fins i tot pot ajudar. I la tercera és el tema d'aquesta mentalitat, la Marina ho explicava molt bé ara, aquesta mentalitat comuna de que ens carreguem el paisatge. Jo crec que això sí, i aquesta crec que sí que la podem, que hauríem d'intentar solucionar nosaltres. Nosaltres hem estat tentats, i perdoneu que us llenci aquí el guà ara us la deixo així, de convocar un concurs de paisatgistes, de dir, escolta, com es poden col·locar plaques ben col·locades? Perquè alguna manera hi haurà de col·locar plaques ben col·locades, no? Per tant, escolta, anem a fer un exercici teòric, diguem-ne, o si voleu, i si ens surt bé, l'implementem, de com podríem col·locar plaques sense que el paisatge es vegués invadit, o es vegués alterat, o es vegués agredit per una cosa, diguem-ne, que no és alènia. Perquè les altres dues no les podem controlar tant. És un tema de comunicació. Però aquesta sí que és nostra, tota nostra, dels arquitectes i dels urbanistes i dels que treballen al territori. Hi hauria alguna manera de fer-ho? No ho sé, ara treballant amb l'observatori o treballant amb la càtedra i forma part d'aquesta línia d'investigació que abans també, Marina, tu proposaves, que jo crec que hem de repescar com tenim els temes d'1% cultural i que hauríem d'estar treballant. Però el que no pot ser és que el paisatgisme i el canvi climàtic i les renovables estiguin enfrontats. Això no pot ser. Això ens va malament a tots. I aquí hem de trobar una mica entre tots el desllorigador perquè això se solucioni. Sí, evidentment. Saps què passa? Que l'urbanisme és aquella capa que està tot arreu, diguem-ne. És a dir, allò és allò que no et treus mai de sobre. Hi ha un excés, en aquest moment hi ha por, sobre el paisatge hi ha por. Hi ha un excés de proteccionisme i estem parlant i estem discutint de xorrades, no? És a dir, de petites escales i es fa la mar. I has d'agafar l'autopista i veure l'animalada de la mar. Per exemple, d'això ni se n'ha parlat.
i la major afectació del paisatge ha sigut aquesta línia. Doncs, si estem d'alguna manera, moltes vegades des de fora es veu el territori com que, escolta, no, el territori és el de sempre, els camps ja quasi no es conreuen, estan deixant, s'estan perdent, o es fan més malament per grans infraestructures que per petites actuacions. Joan Maria, això és el que deia el conseller. Vés a l'Ebre, que tenen 2 centrals nuclears, i digue'ls... Tu no tens ni un sol molí, jo tinc 2 centrals nuclears, escolta, què? Quan te'n vas a territori, és que no pots moure una peça, encara que estiguis parlant de 2 hectàrees, sembla que estiguis carregant tot el paisatge. Una cosa és la integració, que s'ha de treballar, etc. I l'altra cosa és ja de per si dir que no, perquè suposarà un impacte. Tot suposa un impacte. Sí. Espera, volia parlar de quasi molt ràpid en relació al que deia. Nosaltres el 2013 ens van demanar des del mateix departament que féssim una mena manual, guia, de com inserir els aerogeneradors. I per tant la resposta és sí, el que tu deies. És a dir, des del paisatge tu pots donar la solució. És a dir, es tracta de que, depenent del tipus de paisatge, depenent de les característiques de cada lloc, i amb això lligo amb el que deies abans, Xavier, depenent del lloc, pots tenir una solució o en pots tenir una altra. És evident que aquestes infraestructures hi hauran de ser en llocs urbanitzats i en llocs urbanitzats. Però es tracta, d'entendre, de llegir el territori i entendre el què poses i on no poses i fins on pots posar, i entendre la gent del territori. Perquè és cert, i ho hem vist també en l'experiència al llarg dels anys a Catalunya amb altres dinàmiques, què passa quan no hi ha un consens territorial. Després no ens sentim orgullosos, no estem satisfets del lloc on vivim, o del territori que tenim o del territori que estem llegant. És important que també hi hagi una concertació amb la gent del territori. Per tant, model, tenir en compte les característiques del lloc i el fet que hi hagi un pacte amb el territori o un consens amb el territori, un treball amb el territori sobre aquesta qüestió, per tant, comunicació, pedagogia, etc., per mi són la clau. 100% d'acord, 100% d'acord. Deixeu-me afegir una cosa important sobre el que comentàveu. És molt clau aquest punt perquè no acabem d'arrencar per culpa de cosetes d'aquestes. El punt que comentàveu de dir, mentre ens discutim per la placa que es veu des del sostre, que es veu des de les muralles, estem fent una estructura com la MAT d'aquest nivell. El mateix que ens passava amb els molins. Mentre estem discutint per si el model acaba d'ajustar o no, doncs haurem destrossat tota una bahia, per dir-ho d'una manera. Un tema que és bàsic, i això us heu de posar les piles també en els ajuntaments, els planejaments no estan preparats per tota una transformació d'aquest tipus. Inclús ells, si volen fer actuacions, el que abans comentàveu, vaig a l'Ajuntament no està preparat. Planejament i ordenances no estan preparades. Perquè és una cosa que és relativament nova i perquè anem en retard. Ens hem de posar les piles amb això també. I aquí a nivell municipal tenim una responsabilitat. Ara ja hi ha models que estan servint per copiar i pegar i assessoraments de diputacions, que això serveix. Però s'han d'adequar les ordenances a possibilitar aquestes actuacions. Sí, una intervenció, miraré de que sigui... que no mulli massa, no?, com a departament. No, espera. Però dius, clar, el paisatge, això Narcís ho ha dit molt bé, i està clar, dius, escolta, falta cartografia, falta regulació, escolta, això no fa falta, això ja hi és, i és d'una elevada qualitat. Aquí el problema que percep és quina percepció hi ha de la qualitat del paisatge. I dius, és a dir, com objectives, per dir-ho d'alguna manera, un paisatgòmetre. Perquè jo dic, l'emoció pesa molt. I aquí 2 exemples. Permeteu-me que llenci grandes èxites del Departament de Territori. És el PDU de la Costa Brava, lògicament, aplaudit per tothom, però que a comarques gironines i pels municipis de la Costa Brava s'ha viscut com un drama patètic, com és possible que vinguin aquí a convertir-nos en una reserva d'indis que no ens permetin bla, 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 bla. I, sorpresa, a la resta del país es viu com un privilegi insuportable que aquests gironins els protegeixen el paisatge mentre nosaltres ens foten nuclears. I dius, hòstia, doncs, clar, dius, la nit i el dia. Dius, com a percepció de gironins.
En fi, els gironins som rarets, però no tant, no? Suposo. I, per altra banda, dius, clar, les emocions ja estan girant, moltes, ara ja no parlo dels molinets, no? Però, per exemple, dius, una actuació que ha estat demanada pel territori, no parlo d'energia, parlo per el que ara s'anomena la variant de Torroella, que ha estat demanada pels municipis legítimament, transversalment, de tots els colors, d'una manera sostinguda. Aquest estiu mateix el conseller Calvet va anar a Torroella, escolta, tot en ordre, volem la variant, és necessària, sí. Aquest novembre hi ha un ajuntament que gira, i a partir d'aquí el territori, perdoneu, és que quan parlo del territori trobo una expressió un punt sinistre que no té ànima, no? Els municipis que ho havien demanat i plataformes ja, no, com és possible que... Dius, ostres, es havia demanat, no estava... Ara parlo de la C32, és una altra història, no té res a veure. Però aquí sí que hi ha una qüestió d'emoció que gira. I dius, clar, això és fotut, perquè veure com... Dius, emergència climàtica n'hi ha. I això, Narcís, és un tema que tu m'aixaques. Escolta, emergència climàtica n'hi ha sí o no? Si això es fa així, si això és així, doncs, per tant, s'hauran de prendre mesures. Jo, per exemple, penso en un entorn cultural que sempre a mi m'ha encantat i m'ha ajudat, no? Que és les novel·les i els assajos de Ballard, i ell, diguem-ne, com explica com canvies el paisatge per tecnologia, això provoca canvis amb la gent, i per tant, a més, Ballard té un conte que passa a Empúria Brava i una mica a les Alberes. I, bueno, ja suposo, no sé, però, clar, dius, el tema de l'emoció, que no estava previst, però és una qüestió que diguem-ne, des de les administracions públiques ho hem d'afrontar, perquè penso també, sobretot, amb el parc eolien que hi ha al Rosselló. Home, va ser llarg, diguem-ne, tu estires la documentació que hi ha penjada a la xarxa, compensacions, massatges que es varen fer en els agents del territori, etc. Però dius, clar, parlant-ho amb gent trempada dels municipis afectats pel parc marítim, i en gran part em diuen serà una batalla perduda, perquè s'han d'anar les compensacions, lògicament, però, dius, clar, comarques gironines hem d'importar el 85% de l'energia elèctrica. El 85% de l'energia elèctrica. I, per tant, quan sents gent que et diu, no, escolti, com és possible? Vindran aquí i l'energia que produïm se l'emportaran. Dius, home, clar, estem parlant sense dades i purament des de l'emoció. I, per tant, dius, bueno, el decret d'energies renovables, home, hi ha crítiques que no són sostenibles. No és democràtic. Aquest decret s'ha aprovat amb 124 dels 135 vots del Parlament de Catalunya. I, per tant, però ara, clar, trobes que els municipis s'estan girant i hi ha una angúnia. I, clar, l'angúnia aquesta, dius, com es mesura? Però, en tot cas, desatendre-la s'ha d'atendre. Deixa'm girar això, utilitzar això que estàs dient per tornar a un dels elements principals de la conversa que no voldria desatendre perquè m'ha semblat molt important i s'ha fet referència també a la Marina i al Pere. Això de l'emoció, que jo crec que a Girona la teniu molt forta pel paisatge, a Catalunya també està molt forta pel paisatge en relació a altres llocs, altres indrets, necessita aplicació. Jo crec que es mesura quan s'aplica. I torno a posar una mica l'exemple del tema del patrimoni cultural. El patrimoni cultural, a l'època dels meus pares, diguem-ne, també eren emocions. I ara ja no són emocions. Ara, quan un veu una església feta a pols, ja no és emoció, és indignació. Aleshores, jo crec que amb el paisatge ha de passar el mateix. I ha de passar el mateix i ja que ets el representant del govern, ara et faig una putada, perquè són diversos aquí del govern, però jo crec que s'han d'estructurar polítiques, s'han de muntar polítiques estructurals, diguem-ne, hem d'inventar polítiques estructurals per defensar el paisatge i per defensar aquestes coses petites del paisatge de les que parlàveu. Abans, sabeu que l'1% abans es dividia amb el tema de patrimoni i amb el tema de barris i nuclis antics, que ens va permetre fer places, ens va permetre arreglar coses de barris antics. La línia de finançament dels nuclis se'ns ha acabat. Ja no tenim diners, ara ja només hi ha diners pel patrimoni que venen de cultura.
hòstia, això ho hem de revertir. Això el govern ho ha de revertir. S'ha de muntar un 1% de paisatge. No sé, m'ho acabo d'inventar, però vull dir, ja m'enteneu. No, m'apunto. Bueno, ara si ens dís el... Marina, ara et passaré la paraula, perquè està gravat. El conseller de l'aigua l'emmata, perquè diu, hòstia, si jo no tinc ni per mi... No, perquè aleshores, en base a fer coses, la gent ho valorarà. I es deixarà de l'emoció, es passarà de l'emoció a la indignació. De dir, hòstia, passes per un lloc i veus una porqueria, i si és de paisatge, doncs és igual, en canvi, si és una església, dius, quin pecat. I fa 50 anys això no passava amb el patrimoni. Hi havia esglésies fetes pols, muralles ensorrades, i la gent passava pel costat i li era igual, no? Per tant, jo crec que això és una evolució que hem de fer, però hem de generar una política estructural sobre aquesta qüestió, si no, no ens en sortirem. Sí, ens hem d'afanyar, perquè... Bueno, de totes maneres us haig de dir, i crec que tots compartireu amb mi, que aquest país és un país on aquest, diguem-ne, emociòmetre és bastant elevat. Vas per altres països i dius, hòstia, meu senyor, vull dir, quina empastifada. I aquí, vull dir, encara tenim remploines, evident que sí, però tenim una capacitat, diguem-ne, de treballar i professionals i tècnics molt bons que a altres llocs no existeixen. Marina, Pere, Xavier, una frase per acabar, perquè se'ns ha acabat el temps ja. Molt curtet. Jo crec que és molt important fer aquest gir social, que només es pot fer a través de la pedagogia, de l'exemple i de l'obra construïda i del projecte, que és ensenyar a la gent que el paisatge és dinàmic. Els professionals ho tenim molt clar. Els professionals no tenim aquesta visió tan conservacionista. Entenem que el paisatge té valor en el moment en què evoluciona i que dona servei a la gent i que aquesta cadena retroalimenta. Per tant, passar d'aquest mecanisme del paisatge com a defensa, com a preservació, i entendre que el paisatge ha de ser transformació en positiu, transformació en projecte, jo crec que aquesta és la clau de volta, no? Que és el passet endavant que ens falta fer. I 100% d'acord amb aquesta idea. Gràcies, Marina, t'ho agraïm molt, t'agraïm molt l'esforç tots. Pere? Marina, t'hem trobat a faltar que no fossis aquí, quina pena. M'ha fet molta ràbia no estar amb vosaltres, Escolta, no, jo, totalment d'acord amb la Marina, ho complemento, amb el territori, és a dir, qualsevol decisió amb el territori, perquè és la manera que els projectes tinguin èxit i que estiguem tots satisfets del que fem. Xavier? Al final estem molt d'acord. Fantàstic. Després en tropassem a la realitat, però molt d'acord. Dir-vos per molts anys en Casol, per molts anys més de paisatge, i que en aquests anys que ens veiem podem afrontar aquests reptes immediats amb tota l'energia del món i que ens veurà aviat. La intenció era motivar el debat, és a dir, nosaltres sabem que, ja us ho he explicat abans, l'exposició explica una mica el que hem fet, però sobretot explica el que voldríem ser, o el que creiem que hem de ser en els propers 10 anys. I aquest és on, haig de ser sincers, és on estem més verds, tots. Vers del territori, diguem-ne. No, perquè altres podríem parlar d'habitatge o podríem parlar de prosperitat on tenim tota l'activitat econòmica o d'altres coses, però aquest és un tema que no hem estructurat fins fa molt poc i per tant aquí hem de remar molt tots. Doncs res, acabem. Se'ns ha acabat el temps. Us convidem el dia 15 d'abril al segon debat. Seguirem parlant de canvi climàtic, però aquest cop ho farem dins de la ciutat, la transformació metabòlica, sistèmica. Tindrem 3 magnífics ponents altre cop, la Maria Goula, que estarà des de Cornell, als Estats Units, és una de les grans paisatgistes del país, una gran experta en costes, per exemple, Cierto Studio, que com sabeu acaben de guanyar el concurs per les Superilles a Barcelona, i en Narcís Sastre, que va ser regidor, assessor del departament i per tant expert també en natura i ciutat. Doncs moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé. Bueno, sí, al final sortia o no? O està gravant?